perquè és difícil, perquè a l'hora de parlar de Nadal, de què parlem? De la vetlla de Nadal, del dia de Nadal, del l'endemà de Nadal, de lo que es fa per Nadal. Doncs queda complicat. Queda complicat també perquè al Nadal, a Catalunya com a tot arreu, s'hi barregen diverses coses. Quines són les coses que s'hi barregen? S'hi barreja el que han viscut una societat, vaig a poc, va bé? Per tu. Ho dic per tu. Va bé, així tot hi parlem català. És la que ho entès millor, és la que ho entès millor. Ho entenc molt bé. Perquè vivim en una societat, la catalana, evidentment, com també d'altres societats, que tenim un heretatge jueu i cristià. A partir d'això, evidentment, hi tenim unes tradicions que venen d'aquestes societats jueus i cristianes. Però després també hem vist que tot al llarg de la nostra història hi ha hagut una lluita, a vegades forta, entre la gent que són cristians i que realment van a l'església i segueixen totes aquestes tradicions cristianes i els altres. I d'això en podríem dir els altres que són els que fan una tradició pagana. Molt sovint són la gent del poble. Llavors, evidentment, la gent del poble avui, tothom és del poble, faci el que faci. Però parli d'un temps on la gent del poble molt sovint era la gent pagesa. Doncs anem a parlar una mica d'aquestes tradicions de Nadal a través de la societat pagesa. Ara ben Nadal, matarem el gall, i a la tia Pepa li darem un tall. Recorda que per cantar s'ha d'obrir la boca, no surt absolutament res. Torna bé? Ara ben Nadal, matarem el gall, i a la tia Pepa li darem un tall. Oh, arbre sant, com són fideutes fulles, ben verdes són tant a l'estiu com a l'hivern que el fred es viu. Oh, arbre sant, com són fideutes fulles. De Nadal, que correspon, segons el que diu els cristians, amb la naixença de Jesús, però que no ho és, perquè no va ser recuperat després, us explicaré encara després, si voleu. I, per tant, aquesta gent sempre a casa han fet el pessebre. Jo, per exemple, a casa meva tota la vida hem vist un petit pessebre, encara que la meva gent pas mai ha anat a l'església per seguir qualsevol missa. Doncs era una tradició curiosa de gent que també la segueix. I fins i tot hi ha gent que van pas tampoc mai a l'església, però que van expressament a la missa del gall, és a dir, la missa de Nadal, cada any en el poble van a la missa del gall i van pas a cap altra missa de tot l'any. La cançó diu així: Sant Josep fa pulgada a dintre del morter i posa la flaçada també al travesser. La Verge Maria hi posa el llençol i els àngels canten l'adoren i fa sol. Aleluia, Kyrie eleison. Sant Josep fa la pasta amb un tros de llevat i després ell la tasta, quin pa tan encertat. La Verge Maria remena el pa al morter i posa la flaçada també al travesser. La Verge Maria hi posa el llençol i els àngels canten l'adoren i fa sol. Aleluia, Kyrie eleison. Sant Josep fa la pasta amb un tros de llevat i després ell la tasta, quin pa tan encertat. La Verge Maria remena el perol i els àngels l'adoren i fa
Aleluia, quina coral! Sant Josep fa trufada, amb posa-la i el foc, amb naps i cansalada, ja bull a poc la Verge Maria hi posa el coll, i els àngels canten la dona mi fa. Un més fort, I tot com els pastors aquí. Molt bé. Doncs aquí normalment en aquest moment se canta una cançó que també és bastant coneguda, molt cantada en els pessebres, en fi, sobretot coneguda al Principat, a la part del Principat, perquè a Catalunya Nord ha entrat fa poc, sabeu, o potser no sabeu, que els pessebres vivent finalment és una tradició que existeix, en fi, que s'ha tornat a fer, existia bastant antigament, però s'ha tornat a fer fa uns 50 anys, aquí a Catalunya Nord. Van tornar a fer del banc d'Elna i després es va estendre i avui hi ha diverses companyies que fan el pessebre vivent, sobretot, per exemple, en Conflent, on personalment nosaltres en farem un diumenge a la tarda amb la gent d'Escaró. Sabeu on és l'Escaró? Sí? Doncs si voleu venir, diumenge a la tarda. El problema és que cau just en el moment de l'USAP. Llavors tindrem totes les dones i els homes no. I la neu. No.